gràcies. Bona tarda. En primer lloc, vull agrair al Centre d'Estudis Especialitzats que m'hagi convidat com a president de la comissió a poder tractar el tema dels drets i les persones grans. I sobretot haver-se'n decorat de les persones grans, perquè són els grans oblidats de la nostra societat. El senyor Cugat comentava que se sentia intimidat d'estar aquí en el centre i jo estic doblement intimidat. Una per estar aquí en el centre, perquè totes les persones que hi treballen aquí i es dediquen tenen molta vàlua, molt coneixement i tot el que fan té el seu fonament, i a més per compartir taula amb el senyor Mario Cugat, perquè jo no conec la seva experiència laboral, però sí que conec la seva experiència jubilar, com a mínim des de 10 últims anys, des que és president de la FATEC, i em consta tot el que fa, com ho fa, i sobretot que utilitza algú molt poc habitual, que és el sentit comú. Segurament si en el nostre país i en el món utilitzin més el sentit comú, les coses anirien d'una altra manera. Per això, realment, jo que sóc un simple advocat callejero, doncs em trobo una mica intimidant, no? Però bueno, intentarem fer el que puguem. Jo no aprofundiré en els drets en concret, sí que mencionaré alguns, però no els castigaré a explicar-los totes les lleis, els articles i tal, perquè això realment seria un càstig per a vostè si no m'han convidat per això. Sí que voldria reflexionar sobre què passa amb els drets de les persones grans, si es respecten, si hi ha legislació específica, si hem de modificar coses. Sí que voldria parlar una mica una estona d'això i sobretot m'interessa molt més la part següent, que seria la part d'aportació de vostès, de com ho veuen, què opinen i què és el que podem fer tots plegats. Perquè en definitiva l'objectiu de tothom és arribar a persona gran. A mi sempre em crida molt l'atenció que ningú vol ser gran, però tothom vol arribar, suposo perquè l'alternativa a no ser gran no és gaire agradable, no? Que és morir-se. Per tant, tothom té ganes d'arribar-hi, no? Però el que hauríem de valorar, com m'ha comentat el senyor Cugat, és per què tenim tendència a la nostra societat a minusvalorar a les persones grans. Moltes vegades es parla, hi ha un terme que ve acunyat del francès, de França, que és l'edatisme, és a dir, la discriminació per raó d'edat. I es puc assegurar que a la nostra societat l'edatisme el tenim molt implantat. Tenim una tendència considerable a posar a la vellesa determinades etiquetes negatives. Si són improductius, perquè no treballen, si són una despesa, perquè ha de pagar pensions, si són una despesa, perquè porten despesa a nivell de sanitat també, si són passats, que expliquen històries, etcètera, etcètera, etcètera. Òbviament els que estem aquí no ho compartim, tot això, no? Però hi ha molta gent fora que sí que té aquesta tendència a posar aquestes etiquetes, aprofitar-se de les persones grans, sigui a nivell personal o sigui a nivell econòmic. I una evidència del poc interès que desperta la persona gran a la nostra societat, avui el tenim aquí. Quan vam vindre amb el senyor Cugat que ens expliquessin com volíem fer la jornada i una mica el funcionament i veure tot, ens vam comentar, sempre tenim molta assistència, de fet aquí darrere hi ha una altra sala, s'acostuma a omplir molts temes. I el problema no és del centre al que no hagi vingut persones o no, el problema és la problemàtica que tractem avui no interessa a la societat. A Barcelona hi ha 1.700.000 persones, a Catalunya 7.200.000, no sé què, avui som unes 60 persones, és a dir, el 0,001% són els que li interessa aquest tema. I això és un constant, el Col·legi d'Advocats, tinc la sort avui de comptar amb el vicepresident de la comissió, el Miquel Puig Galí, organitzem coses i sempre tenim la mateixa resposta, venen quatre gats, però quatre gats. Possiblement, potser no tenim la capacitat de fer coses interessants que treguin els companys o tot en general, però muntes un curs de drets de la gent gran i si no recordo malament hi ha 26 o 27 inscrits. Muntes una xerrada sobre el tema de gent gran, el dia que tens 40 o 50 persones tens un èxit. Parlen d'altres col·lectius de la societat, del que siguin, i al col·legi tenim moltes instal·lacions i les sales s'omplen. Per tant, és evident que el col·lectiu de les persones grans no genera gaire interès a la nostra societat. Comparteixo el que deia el senyor Hernández, que una gran part de les persones grans són respectades, tenen el seu pes dintre la societat, jo sempre parlo d'un 75-80%, però encara tenim molt camí per recórrer. El primer que ens caldria plantejar és si cal uns drets específics per a les persones grans. Quina diferència hi ha entre les persones grans
i la resta de persones menys d'edat. Aquí tenim un exemple, el senyor Cugat, que és una persona gran, i jo, que sóc el més jove de la taula. Hi ha una diferència considerable entre anys, entre ell i jo, d'edat. Però ell necessita una protecció especial diferent a la meva? És una persona. És una persona amb anys, simplement. I per tant, el que hauria de fer és tindre garantits tots els drets. Quina és la gran diferència? Que moltes vegades el dret de la persona gran, simplement per ser gran, és vulnerat. I per què és vulnerat? Per dos motius. Un, perquè no hi ha una consciència social de respecte a la persona gran. Dos, perquè la pròpia persona gran moltes vegades no té una consciència de dret. Quan dic no té una consciència de dret és perquè les persones grans, posem de 80 en amunt, han viscut, més o menys, han viscut una guerra, una postguerra, una dictadura, unes condicions socials, laborables, econòmiques molt peculiars i estan més acostumats a tenir drets, a tenir obligacions que a tenir drets. En canvi, si parlem, saltem dues generacions, com pot ser els meus fills, des de ben petits, ell i el seu entorn sempre tenen a la boca la paraula tinc dret a. No tenen ni una sola obligació, ni una, ni la més mínima obligació. Ja tenen ara 19 i 17 anys, no tenen cap obligació, tots els del seu voltant. Però sempre tenen dret, per què? Perquè en certa manera, i em permeten l'expressió, ho tenen mamat, el concepte de dret. Però en canvi les persones grans no el tenen i per tant és més difícil reivindicar-los. Si tenim drets, hem d'exercir-los. Jo sempre comento, quan faig una xerrada, m'acostumen a posar aigua, si jo mai prenc aigua, moriré deshidratat. Doncs això és el mateix, si tinc drets i no els utilitzo, moriré en males condicions, per tant és molt important. Però jo deia, cal uns drets específics per a les persones grans? Jo entenc que no. El que sí que cal és tindre uns principis bàsics coberts i després un apartat normatiu com a previsió del que pugui passar. Quins serien aquests bàsics? Serien els tres grans pilars, l'econòmic, el de salut i els assistencials. Parlàvem abans de les pensions. Jo de les pensions tinc moltes dubtes, perquè la Constitució, que ja té 30 anys i escaig, parla del dret a una pensió digna. Com ens explicava el senyor Cugat, viure en 650, si ho podem assimilar a dignitat, una de dos. O canviem la Constitució, no per tot el marabant un polític i tot això, jo no quiero entrar un polític per res, vull dir, ja tenen els polítics els seus problemes, jo no vull entrar en això. Hem de canviar la Constitució perquè, pel tema de les pensions, o hem de canviar el diccionari, sigui el Pompeu Fabra o el de la Real Acadèmia Espanyola, de la llengua, no sé què. Hem de canviar alguna cosa, perquè veus situacions, autèntics drames de persones que no és que viuen, és que malviuen amb els ingressos que tenen cada mes. Per tant, és un dret que sí que hauríem de garantir. L'altre és el dret a la sanitat. No només l'assistència sanitària, sinó també evitar la discriminació per raó d'edat. Jo tinc la sort de donar formació per professionals d'altres àmbits que no són del dret, com són el treball social i la salut. I moltes vegades, bastantes vegades, m'han explicat professionals de la salut com a les llistes d'espera, com amb un tractament, simplement perquè alguna persona té 85 anys, queda apartada del recurs o s'entén que per la seva edat ja és normal que li passi això. Amb l'edat que té, per què li anem a fer un tractament? Total, que viurà un any més. Bueno, escolti, això ho decidiré jo, no ho decidirà el metge o l'hospital, jo decidiré com vull viure i fins com va viure o la sort que tingui, òbviament. Per tant, hi ha una discriminació des de l'àmbit sanitari per raó de l'edat. I l'altre tema que caldria tindre cobert és el tema assistencial, quan entrem en situacions de dependència. Que aquí vam tindre un gran, jo crec que un, no sé com es diu en català, un gran logro, que va ser aconseguir una llei de la dependència, que es parla d'un dret universal, això ja parlaríem si és un dret universal o no, perquè en definitiva cal tindre uns requisits concrets, però aquesta llei de la dependència, només que ho miréssim des d'un punt de vista estrictament jurídic, era evident que estava abocada al fracàs, perquè una llei que depèn de que en el futur es facin altres normes, altres lleis, altres decrets, que haguem d'anar ficant parxes legislatius, que a més depèn
d'acords entre diferents administracions d'àmbit estatal, econòmic, de diferents colors polítics, sense una dotació pressupostària, és obvi que això, en un moment o un altre, tenia que caure. A sobre, doncs, malauradament, si se li ajunta un tema com el de la crisi que afecta en totes maneres. Però segurament amb una bona planificació, el senyor Cugat deia que hem de gastar tant, que necessitem això, possiblement marcant el que ens cal, no tindríem això. No? Ara la nostra comissió, en el dia d'ahir, va treure una nota de premsa relatiu al tema de les prestacions vinculades. Les prestacions vinculades, quan una persona està en resident, està en grau de dependència, li recolleixen un grau, i mentre està en llista d'espera de residència, té dret a que se li pagui una quantitat de diners per poder cobrir la seva assistència. Pues bé, des de l'1 d'agost, si no recordo malament, el Departament de Benestar Social, sense cap base jurídica, va acordar deixar, simplement amb una nota a la web, va decidir deixar sense efecte aquestes prestacions. No només va decidir això, sinó que va comunicar als treballadors socials de residència i dels municipis que les persones, li diguessin a les persones que no tindrien dret a aquesta prestació i que a més haurien de signar la renúncia. Vull dir, és un atropellament importantíssim. Hem fet una nota de premsa queixant-nos, igual que fa 15 dies o 3 setmanes, el síndic va indicar això. Segurament avui vostès a tots els mitjans de comunicació ho han sentit, això. Per la cara que posen ja els dic que no. Perquè d'un mes de ràdio i televisió, d'un mes una cadena s'ha interessat i mitjans de comunicació, de diaris, hi ha un diari i l'altre doncs, són agències de notícies. Què succeeix? Suposo que avui hi havia temes molt importants als mitjans de comunicació abans de dir que les persones grans es quedaran sense ser ateses per la dependència. I aquest migdia, a les 3, m'he dedicat a buscar quasi tots els dies digitals per veure si algú parlava. No en parlava ningú, però he arribat a entendre, perquè hi havia notícies molt importants, que per exemple hi havia una notícia de que ahir va haver un errat al metro de Nova York que va atemorir els passatgers. Clar, això és molt més transcendent. O també parlava de que un que fa pressing catch, aquests que peguen salts per allà i que criden i hi ha 4 saltats per allà, que s'ha mort amb 54 anys. Vull dir, hi ha notícies força importants a la nostra societat com per dir les persones grans dependents es quedaran, tindran que quedar-se a casa seva, mal ateses, i aquestes persones que tota la seva vida han anat aportant diners, han aportat el seu treball, les deixarem abandonades. Quina és la solució que tenen aquestes persones? Acudir als jutjats. Escolti, si jo tinc 84 anys, sóc dependent, perquè a més tinc una demència avançada, jo puc anar als jutjats? Què trigaré als jutjats? En tot el respecte a la degana, però jo sempre aconsello no anar als jutjats, perquè anar als jutjats és molt temps, molt diners i molt desgast. Si podem solucionar-ho d'alguna altra manera, solucionem-ho. No és el tema de si els jutjats funcionen bé o malament, és que la solució no és anar al jutjat. La solució és que siguem civilitzats i solucionem les coses. Normativa específica per persones grans, només tenim dos. La llei d'acolliment de persones grans i les relacions convivencials d'ajuda mútua, que són de l'any 99 i de l'any 2000. I realment són lleis desconegudes, realment són molt desconegudes. Per tots els àmbits professionals, però també pels àmbits dels propis juristes. Moltes vegades els propis juristes, quan els parles d'aquesta normativa, et miren amb una cara i van dir, pobre noi, no sé què m'està explicant, alguna cosa no entenc gran. Què m'està dient d'acolliment de persones grans? Això no pot ser. Relacions convivencials de persones grans, però què estàs dient? No? I aquests són recursos molt bons, molt útils, perquè les persones grans, i ho diu el preàmbul de la llei, puguin resoldre dos dels problemes que tenen o que algunes persones grans tenen segons els estudis. Un és el tema de la soledat. Moltes persones grans viuen soles i no voldrien viure soles. És més, amb tots els problemes que pot arribar a comportar la soledat. I precisament, jo abans d'ahir sortia una notícia que la Elsa Ponset ha fet un llibre, no em recordo com es diu, i explicava de que moltes vegades podeixen més morts per soledat que per altres malalties. No? Vull dir, això jo no ho sé si no, però sí que és cert que la soledat moltes vegades provoca efectes molt importants a la persona gran.
I l'altre problema que tenen moltes persones grans és l'econòmic, que és el tema de les pensions que hi han tractat. No? Pues, bueno, aquests temes, les relacions convivencials i l'acolliment de persones grans, ens poden ajudar a solventar aquests dos problemes. Després tenim altres recursos legislatius que no estan pensats específicament per les persones grans, es pot fer servir qualsevol persona, però sí que és cert que cal fer una previsió en el temps. I qualsevol persona, abans el senyor Cogat parlava dels sèniors, no? dels que comencen a tenir 50 i escaig, hauria de pensar planificar per si el dia de demà passa alguna cosa, com vull regular el meu futur. Una mica aquestes normatives que ara citaré el que fan és escriure el llibre del demà. El dia de demà, com vull ser tractat, qui vull que em cuidi, qui vull que m'atengui. Jo dic ara que estic bé, ara que puc decidir, ho faig jo. Què tenim d'aquests documents? Per exemple, tenim el document d'autotutela. L'autotutela vol dir que jo nomeno quina persona el dia de demà ha de ser el meu tutor, és a dir, la persona que es responsabilitzi. I fer un document d'autotutela que ara ens pot semblar, diu, i jo, si jo potser mai perdo la capacitat, perquè clar, tots pensem que no es passaran les coses a nosaltres, però pots perdre la capacitat per una demència, per un accident vascular, per un accident de trànsit, per qualsevol cos, per qualsevol incidència es pot perdre la capacitat. I aquest document, que és un document simple, en el qual jo ara que estic bé programo qui ha de ser la persona que decideixi per mi tots els àmbits de la meva vida, que a més té un cost molt econòmic, que són aproximadament uns 60 euros, la gent no el fa. I per què val la pena fer-lo? Doncs mirin, perquè si no, vostès el dia de demà, si es tenen que incapacitar, tindran que anar a un jutjat. Si tenen la sort de viure a Barcelona ciutat, hi haurà uns jutjats especialitzats amb tot el que suposa això en quant a avantatge. Però malauradament, un lloc que decidirà per nosaltres és un pobre jutge o jutgessa que no coneix res de la nostra vida, que no sap què ha passat els meus últims 79 anys i tindrà que decidir en funció del que li expliquen els meus pares més propers, siguin fills, nebots, que potser no tenen interès en mi sinó en el meu patrimoni i que segurament li explicaran moltes mentires perquè als jutjats la gent explica moltes mentires, malauradament, decidirà qui és la persona, segons el criteri d'aquest jutge i el que ha sentit, en 15-20 minuts, la resta de la meva vida, quina serà la persona que prendrà aquestes decisions. En lloc de deixar-ho a l'atzar d'un jutge, que és a més ficar-li una responsabilitat important, siguem nosaltres responsables i nomenem aquestes persones. Bé, igual que tenim el document de tutela, tenim els poders preventius. Tenim la figura de l'assistent des de l'àmbit civil, no de la llei de dependència. Com deia abans, l'acolliment de persones grans, a les relacions convivencials, és a dir, tenim tot un ventall que moltes vegades per ser desconeguts no ho fan. Què succeeix en la normativa actual? Tenim suficient normativa? Cal fer normativa o no? I això és una reflexió que hem de fer tots plegats. Jo els diré el que jo penso, però el que jo penso no vol dir que sigui ni la veritat ni res, és la meva visió i res més. Crec que tenim suficient normativa perquè una persona gran estigui suficientment protegida el dia de demà. Però també cal dues coses. D'una banda, mirar com podem fer que aquestes normatives arribin al coneixement de les persones grans, arribin al coneixement de la societat, perquè se puguin utilitzar. Perquè si jo tinc una autotutela, un poder preventiu, un assistent, i no tinc ni idea del que és i no el faig servir, continuo estant desprotegit. Per tant, hem de treballar amb els mecanismes de que el dret sigui proper a la societat. Moltes vegades, quan veus el programa i dius dret i gent gran, a vegades el més a prop que veig dret i gent gran és quan hi ha un paper que ho diu, però la realitat està molt llunyana. De lo que són els drets on està la persona gran, moltes vegades hi ha una línia molt llarga que cal anar aproximant. I després el que hem de fer és que aquestes normatives siguin comprensibles, perquè moltes vegades les lleis i moltes vegades les relacions judicials o les relacions administratives són inintel·ligibles. O sigui, no hi ha qui en tingui jo. A vegades els propis juristes els costa entendre què diu una llei o què ens diu quan arriba una simple carta d'Hisenda per dir que t'has equivocat a la renta amb una casella, els hi juro que me la tinc que llegir 3 o 4 vegades. Jo no soc fiscalista, ni tinc coneixements econòmics, ni res, soc un negat per això, no? Però jo penso, ostres, la meva pobra mare, ara no, perquè té tractament cognitiu, però quan està bé i li arriba un paperet d'aquests, clar,
el primer que feia era trucar al telèfon, agafar i trucar als fills, perquè és que el primer que pensava és que li anaven a embargar tot, perquè és només amenaçar i l'article no sé què i no sé quan, és totalment intel·ligible. Per tant, el que hem de fer és que les normatives siguin properes i que els professionals del dret sapiguem transmetre el que vol dir les coses. Perquè a vegades hi ha professionals del dret que confonen, que explicar-ho tot d'una manera més tècnica vol dir que saps més. No, poder saps, però no saps comunicar. I si no saps comunicar, no serveixes per res. Per tant, el que és important és que la gent del carrer pugui entendre per què serveix cada una d'aquestes figures. I fer campanyes des de les administracions perquè siguin conegudes i utilitzades. Per tant, d'una banda sí que tenim suficients recursos per estar suficientment protegits, però d'altra banda cal fer millores legislatives. Hem de garantir que les persones grans en determinades situacions, sobretot en situacions de dependència, estiguin prou cobertes en tots els àmbits. I, per tant, haurem de no només potenciar el coneixement d'aquestes figures, sinó que les haurem de simplificar i que siguin més efectives. I també haurem de demanar l'agilitat dels procediments judicials. El que no pot ser de que una persona, els serveis socials, detecten que viu sola amb el seu pis, que aquesta persona té un determinant cognitiu i fins que serveis socials pot fer alguna cosa, comunica a Fiscalia, Fiscalia decideix iniciar un procediment d'incapacitació, es fa tot el procediment d'incapacitació, es nomena una entitat tutelar, l'entitat tutelar té que acceptar el càrrec, etcètera, etcètera, passa com a mínim uns 18 mesos. Això a Barcelona. Si van a altres poblacions, fa esgarrifar que diuen que han estat 2 anys, 2 anys i mig. 18 mesos. Vostè sap el que és una persona amb deteriorament cognitiu, a casa seva, sola, sense ningú que es preocupi de la seva salut, de la seva alimentació, de la seva higiene, de lo més bàsic. I tardem 18 mesos en donar resolució. Aquí s'haurem de fer canvis. Hem de fer canvis legislatius per agilitzar aquests mecanismes de protecció de les persones grans, sobretot les persones grans que han perdut la capacitat de decidir, o les persones grans que tenen un nivell de dependència considerable. I un altre canvi legislatiu, i ho apuntava també el senyor Cugat en alguns aspectes, és el tema de la protecció de les persones grans que pateixen maltractaments. Malauradament, cada setmana o cada dia sentim notícies de dones maltractades. Estem a 9 d'abril i ja portem 22 dones mortes, em sembla, més o menys. És brutal, la xifra és impressionant, no? I això és el que són els mitjans de comunicació. Després hi ha les moltes que apallissen o que tenen un maltractament psicològic o amb moltes incidències extremadament desagradables i que ningú voldria viure, no? Però això és conegut per la societat. De tant en tant, també és conegut per la societat el fet que algun infant ha sigut maltractat o ha patit algun tipus d'abús. Però és bastant desconegut per la societat quan una persona gran és maltractada. Una cosa molt habitual i que jo crec que no és fruit de la crisi, sinó que és ja una pràctica, perquè és molt fàcil fer-ho, és espoliar a les persones grans. Jo tinc el mal costum, crec ja, de donar el meu telèfon als professionals del Servei Social de Salut perquè em puguin trucar i si tenen algun dubte doncs poder ajudar-los, no? Poder dir el que jo penso de com poden intervenir. Cada setmana rebo com 5-7 trucades o mails de professionals i d'aquestes jo diria que 4, 5 o 6 són de maltractaments econòmics. Siguin de familiars, siguin de cuidadors, siguin de veïns, siguin de botiguers, sigui d'on sigui. Vull dir, és que tothom s'aprofita d'aquella persona gran. I persones grans que tenen capacitat de decidir i persones grans que tenen detriment cognitiu. O sigui, hi ha de tots els àmbits. Perquè a vegades amb algú que té detriment cognitiu seria més fàcil aprofitar-se perquè com no pot entendre determinades coses. No, escoltin, amb persones que tenen capacitat de decidir aprofitem les seves febleses per treure els diners, per treure el pis. Perquè, a més, què em passarà si jo espolio una persona gran? 90-95% dels casos no passa res. Per què no passa res? Primer, perquè no s'arriba a denunciar.
Segon, quan s'arriba a denunciar, perquè costa molt demostrar-ho, que és un espoli, sobretot quan la persona té capacitat de decidir. Si la senyora Margarita, que té plena capacitat de decidir, la seva cuidadora, perquè ja té unes determinades mancances físiques, l'acompanya al banc i li treu 1.000 euros per aquí, i ara li explica una història i li treu 2.000 euros per allà, i al cap d'un any doncs ja l'ha tret com 30 o 40.000 euros, si a més li ha fet uns poders o a més li ha fet una donació no sé què, escolti, si la senyora Margarita té capacitat de decidir, el jutge com pot condemnar? Com demostrem que ha hagut una manipulació d'aquella persona? És molt difícil, molt. Per tant, el primer que depèn de consciència d'aquesta situació és la pròpia persona gran. I jo ho dic i ho tornaré a dir, malgrat que a vegades ho dic i després la gent se'n tira el coll. Com ha passat a més d'una xerrada, que m'ha vingut algú, especialment persones de l'administració, que s'han tirat el coll i dir, com pots dir això, que part de la culpa és de la persona gran? En aquestes situacions que la persona gran té capacitat de decidir, si la persona gran no posa límits, sí que és culpable d'aquesta situació. Si jo no em deixo avassallar, si no em deixo manipular, si jo evito el xantatge emocional que moltes vegades fan els familiars, també ho explicava el senyor Cugat, no? que és molt típic. Si no em dones els diners o la casa, no et portarem els nets. És que tu no ets una bona àvia, perquè mira, no ens ajudes vol dir que li deixin 10.000 euros, que li doni el pis, una cosa és ajudar per menjar, però una altra cosa és que anem buidant el compte, no? Vull dir, hi ha uns paràmetres, no? Pues això, si jo no arribo a un punt que dic, escolta, pues mira, noi, pues no em portis els nets, si tu només em vols portar els nets perquè jo et vagi passant 3.000 euros cada mes, està molt, molt equivocat. Si jo cedeixo aquest xantatge emocional, segurament estaré avassat de que sigui aquest aprofitament, no? Per tant, hem de treballar no només en canvis legislatius, sinó en canvis al conjunt de la societat. Hem de fer molta pedagogia perquè ja des de les escoles es treballi en què és el concepte de persona gran i què és el concepte de persona gran en dependència. De fet, hi ha moltes administracions que estan treballant en campanyes en diferents àmbits, però citaré una perquè és molt, molt coneguda, que és la del Solsonès. El Consell Comarcal del Solsonès ha fet una campanya que es diu Tracta'm Bé. I ha sigut una iniciativa dels propis professionals dels serveis socials que han fet una sèrie d'accions per conscienciar la seva població de què hem de respectar la persona. Si vostès fiquen al Google Tracta'm Bé, Consell Comarcal del Solsonès, veuran tota la campanya i realment és fer aquest canvi. Ho sento pels juristes que hi ha aquí, però jo com soc jurista també no passa res. Vull dir, jo sempre dic que fem les lleis perquè som uns insensibilitzats. Si la gent fóssim normal, no caldria lleis. A mi no fa falta que em posin un codi penal que em digui és que si mates t'aniràs a la presó. És que per principis no mato. No cal que em diguin això. És que no pots anar 200 per la carretera. És que per sentit comú no puc anar per 200 per la carretera. Vull dir, per què van fent lleis? Perquè ara d'aquí 4 dies faran algunes reformes perquè venen eleccions i quan hi ha eleccions sempre hi ha canvis o perquè hi haurà alguna problemàtica social tornarem a fer canvis legislatius. Però aquests canvis legislatius no els acompanyem de polítiques efectives. Si recorden abans, els parlava de l'acolliment de persones grans i relacions convivencials. Vostès saben que per dones maltractades hi ha recursos, hi ha cases d'acollides, hi ha un... com es diu? El centre per atendre les dones, ara no me'n recordo com es diu. No el centre penitenciari. El centre d'atenció no. Bueno, l'oficina d'atenció a la víctima no, l'alt. Bueno, no d'acord. Vull dir, hi ha recursos perquè les dones maltractades... No, però a part de les coses d'acollides, Bueno, és igual, ja en sortirà ara. Hi ha recursos perquè les dones maltractades puguin ser ateses a nivell psicològic, a nivell social, a nivell jurídic, perquè puguin sortir del domicili. A nivell d'infants, tenim la de Gaia, tenim casa d'acollides, tenim famílies d'acollides, tot això està molt detallat, molt concretat. Vull dir, per tant, dintre de la dificultat i el dur que és ser maltractat, sigui per ser dona, sigui per ser infant, li estem donant una via. Quina via donem a una persona gran maltractada? Si mirem els recursos, no n'hi ha. Saben quina via donem a la persona gran maltractada? La residència. Nosaltres l'anomenem... No? Vale, després ho parlem.
No, no, després ho comentem. Moltes vegades la via que li donem és la residència, moltes vegades. Per què no tenim cases d'acollides per persones grans? Tenim una llei d'acolliment de persones grans des de l'any 2000. Tenim relacions convivencials des de l'any 2000, però no tenim els recursos públics per traslladar aquelles persones. I la solució que li donem a vegades perquè surtin de l'habitatge quan algú els està maltractant, quan algú està vulnerant els seus drets, és portar-los a un centre residencial. No perquè un centre residencial funcioni malament, ojo. Jo defenso els centres residencials que funcionen bé, sinó perquè potser no és el recurs adient. Si el senyor Josep està bé cognitivament, no té impediments físics, perquè el tinc que treure d'allí i portar-lo a un centre. Per començar, ja no entrarà en un centre perquè la llei de la dependència no ho permet, perquè no està tramitada, no té dret a la llei de la dependència. Però com l'aparto jo del seu entorn? No el puc apartar de cap manera. No? Per tant, haurem de treballar amb aquest d'això. Ja per acabar, jo crec que és molt important en el tema dels drets de les persones grans conscienciar la persona gran que han de ser respectats els seus drets, fer-los respectar, primer conèixer-los, exercir-los i fer-los respectar, conscienciar la resta de la societat que té que respectar els drets de les persones grans, perquè moltes vegades tenim la tendència, i això ho fem moltes vegades els propis fills, a vegades per sobreprotecció. La sobreprotecció és un maltractament. Pensem, no, és que ara la mare hi ha coses que ja no pot decidir, o hi ha coses que ella ja no està perquè com ha canviat molt la tecnologia o els modernismes, ella no pot arribar a entendre. I prenem decisions sense que la persona gran participi. Ens hem d'acostumar a que la persona gran sempre participi perquè és la seva vida. Encara que sigui per egoisme, perquè el dia de demà voldrem que nosaltres ens consultin qualsevol cosa que hem de fer. Jo moltes vegades fico un exemple que a vegades la relació pares-fills és com un Ferrari i un 600. Quan els pares són grans i els nens són petits, es paren amb el Ferrari i els nens amb el 600 darrere. Després, quan arriba una edat mitjana, doncs veiem que a mesura que es fan fent adolescents, cap a 20 anys, 25, 30, les decisions són com més conjuntes, no? És com si haguéssim trucat als 600. Però de sobte veus que canvien de cotxe i els pares passen als 600 i els fills passen al Ferrari, i els que prenen decisions són els fills. No? Pues ens hem d'acostumar que no, que mentre la persona estigui bé cognitivament ha de prendre les decisions. I l'últim que cal conscienciar són els mitjans de comunicació. A part de que valorin més la rata de Nova York que si una persona cobra una prestació vinculada, a part d'aquestes situacions que més o menys donen, moltes vegades com tracten les persones grans mitjans de comunicació. Notícia. Han atropellat un avi de 65 anys. Jo recordo el meu pare, que tot just ara fa uns dies, ja fa 13 anys que és mort, que quan sentia aquesta frase, han atropellat una de 65 anys, és que s'enfilava per les parets. No, escolti, han atropellat una persona, no un avi. I després vostè, senyor periodista, no ho dic perquè tingués amb els periodistes, explico, sinó per com es tracten els mitjans. Vostè sap si aquesta persona és avi? Perquè tenim el costum de les persones grans diem, mira, un avi és el que tenets. És una persona gran, és una persona senecta, és una persona vella, li poden dir com vulguin, sempre en respecte, però un avi no és una persona, és una que tenets i prou. No? Pues aquests llenguatges es tenen, no? O a vegades també quan tracten situacions de dependència o malaltia, a vegades el llenguatge no és el més adient. I això que tots els mitjans de comunicació tenen tots aquests llibres de bones praxis, no sé quantos, però en persones grans moltes vegades veig que no respecten molt. Bé, jo ja deixo d'avorrir-los, els agraeixo molt la paciència i ara començarem el debat, ja tenim debat, ja sempre provoca el debat. Moltes gràcies i fins la propera.